Hola, companys i companyes. Estem a 12 hores de l'inici de la vaga general. Ha sigut unes setmanes de força feina, de força implicació i on hem vist que la gent comença a estar farta de que al final els treballadors i les treballadores d'aquest país serem els únics que paguem aquesta crisi. Una crisi que nosaltres no hem provocat, però que la dreta i el capital estan empenyats en fer-nos-la pagar. Aquesta vaga ha de servir no només per aturar a la reforma laboral, sinó també per fer veure a aquest govern, tant de Madrid com de Catalunya, que no es pot anar així per la vida, que no es poden imposar les reformes i que no es poden fer les retallades d'una manera salvatge, que al final l'únic que faran és entrar el país en recessió, la caiguda del consum intern i que les famílies, les empreses petites, els autònoms, cada dia tinguin més problemes per arribar a final de mes i l'atur continua creixent. Per això és molt important el participar a la vaga general. Una vaga que no és només per la reforma, sinó també per les retallades, perquè volem un altre model d'estat, un altre model de societat. Jo només us demano, als que veieu aquest vídeo i encara no esteu convençuts de la necessitat de fer vaga, que penseu no només en el salari que perdreu demà si la feu, que penseu en el que vindrà després, com quedarà el mercat de treball, com quedarà la vostra empresa, com quedaran els vostres drets, com quedaran els drets dels vostres fills, dels vostres nets. Què volem deixar-los? Un país pitjor dels que vam trobar nosaltres? No podem permetre que en 15 dies se'n vagin a Norris els drets de 30 anys que van costar molta lluita, molta sang i molta presó. Companys i companyes, hem d'anar a la vaga, no ens queda en altra. S'ho volen carregar tot. 29 de març, vaga general.